la nau de cultura de gom a gom per celebrar el Carnestoltes. La sala es va omplir d'animals, de pirates i de princeses, entre d'altres. I per la celebració no podia faltar la música, que va anar a càrrec del grup d'animació de Penguins interpretant Riqui per Xics, 11 músics que van presentar un repertori de cançons populars de Catalunya passades a ritmes jamaicans. Un espectacle dinàmic en el que els nens també havien de participar. I atenció, gent de Benvenet, perquè estem en Llons i la senyora Masovera s'aixeca, dirigeix cap al mercat, s'adreça a la primera parada. I atenció, perquè aquí tenim un problema lingüístic, tenim un dilema que no sabem resoldre. La gent de Riqui per Xics, la gent de Penguins, adéu, si ens ajudeu. Gent de Valldoreix, ben fort, què compra els dilluns la senyora Masovera? I la cosa es van animant. El Bon Dia va convidar que hi hagués molt ambient també a fora de la nau, a la plaça del Casal. Allà hi va haver xocolatada. I com sempre, per acabar, premis a les millors disfresses. Tothom va haver de desfilar davant el jurat i finalment es va conèixer el veredicte del tercer, el segon i el primer. Molt bé, un aplaudiment, moltes gràcies a tots per la vostra participació i fins la propera. Gràcies.